Hola, Mandukers! Avui tornem a estar amb la Laura i avui també farem un pentinat molt guai, així que us explicaré ja què farem. Avui farem un pentinat amb moltes gomes i després us ensenyaré un truc per treure-les molt fàcilment. Per començar farem una partició que vagi més o menys de la ceia a la ceia. Que això m'encanta. Tinarem bé. I ara aquí farem una cua, amb una d'aquestes gometes. Faré una espècie de trena amb gomes, ja veuràs. És per la gent que no se li dona gaire bé, li anirà molt bé aquest pentinat. Ah, guai. Ara aquesta cua l'aguantarem aquí, amb una pinça, molt estupenda. Llavors ara aquí farem una altra partició que vagi com de la part de l'orella, de la part de dalt de l'orella a l'altra part de dalt de l'orella. I farem una altra cua. Aquesta d'aquí dalt la dividirem en dos i la que està baix la passem pel mig i l'aguantarem aquí dalt amb una pinça. I ara farem una cua amb tot aquest cabell d'aquí agafant aquest que hem dividit. Agafem una goma i fem una altra cua. I ara ens queden aquí dues cues. Llavors ara que farem la cua de dalt, comptarem com així, uns 6 dits, i farem una cua. Ara obrim aquest trosset d'aquí, passem els dits, agafem aquesta i la traiem, la passem pel mig. Ara anirem repetint fins que se'ns acabi el cabell. Obrim, passem els dits. I aquest últim d'aquí, que farem serà, dividim en dos, fem així la volta i ara posarem una goma. I ara el que fem és la deixem una miqueta per donar-li volum i així queda com més maca. I te la pots fer tu sol o sola? Sí, és molt fàcil de fer aquesta. Jo, de fet, algun cop que me l'he fet, el que faig és primer em faig totes les cues, tot el cap ple de cues, i després les vaig dividint i les vaig ajuntant. Fas servir més gomes, però és més fàcil. Bueno. Ara us ensenyaré un truc, perquè com que aquesta trena té moltes gomes, i podem trencar cabell per treure-la molt fàcil. Mireu, us poso una goma aquí baix, llavors ara agafem aquesta cosa. Això és un descosidor, que com el seu nom indica és per descosir. Llavors agafem aquí la goma, fem així. I si la traiem, no trenquem cabell. I ja està, ja tenim un altre pentinat Mandukers. A veure, ensenya'ls-hi.